Bon dia al dematí, dijous, tornen els ous, dia 21 de setembre del 2023, un dia menys perquè s'acabi l'estiu i per l'estiu de l'any que ve. M'he estat mirant per si avui havia de fer l'1 de l'equinoxi, però no, aquest any cau en 23, que serà 23 del 23. Numeròlegs de la sala, comenceu-vos a preparar. Tenia aquí un munt de notícies que, òbviament, us compartiré, però una meravella que he vingut escoltant la ràdio i resulta que ara les farmàcies vendran a les noies un material per la regla, menstruació, període, clar, depèn de quin període parlem, ja m'enteneu, reusable. I jo quan ho he sentit he pensat, no. Una cosa és els iPhones, el refurbish, aquell, que l'ha fet servir un, te'l neteja una mica i canvi de pantalla i te'l posa, però he pensat, no pot ser ara que les farmàcies venguin copes. La copa menstrual és com una Champions, però que es posa en un altre lloc, que és on se les podrien posar també els jugadors del Madrid, que n'han guanyat tantes, ja me cau un Déu sagrat, que ahir el Madrid, què va fotre el Madrid? El de sempre, el pena, però guanyar fent el pena, que això se'ls dona de bé. És aquell que no estudiava i treia un 10, doncs aquest, el Madrid. Han jugat de pena, i què? Bueno, 1-0, al final, Bellingham, 9, al minut 94. No tenim el Cristiano, no tenim el Benzema, és igual que vingui el Bellingham. Que els partits del Madrid s'haurien d'acabar al minut 90, no se'ls hauria de deixar afegir, com aquell que no acaba l'examen a temps, i se li donen 5 minuts extra, que no, al 90 s'ha acabat, si no has marcat, t'aguantes. Jo he pensat, no pot ser que les farmàcies venguin copes menstruals reusables. D'on ve aquesta copa menstrual? Qui l'ha fet? Com? Reutilitzable? Reutilitzable a la persona que la compra. Que vol dir que es pot... Vale. A veure, que no són com les compreses o els tampons desechables, que ho pots netejar i tornar a fer servir. Vale. S'ha explicat tan poc que m'ha fet fraseta. He pensat que era de segona mà, que era com un Wallapop o era un refurbish, i he pensat, mare de Déu, se'ns està escapant de les mans això. No, vale, ara m'ha quedat molt clar i ja puc tirar endavant. Buf, quin descans, estava suant i tot. 21 de setembre, que és el Dia Internacional de l'Alzheimer, que dius, home, sent un dia tan important no hi haurà res més. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. També és el Dia Internacional de la Pau. No hi havia altres dies per posar-ho, no. Pau i Alzheimer. I després, com a taloners, el Dia de l'Artista Plàstic, el Dia Internacional contra els monocultius d'arbres, mare meva, el Dia Mundial del Paganisme, el de l'Internacional del Rock Progressiu, l'EAC, per exemple, Yes. Sabeu Yes? No, doncs no ho sabeu, jo què voleu que us digui? Yes, vale, doncs ja està, ho sabeu. I el Dia Internacional de la Bibliodiversitat, jo anava a llegir biodiversitat, dic, però aquest l'he dit fa 4 dies. Bibliodiversitat, hi ha dies per tot. El ministre finès, Anders Adler-Crouch, ha fet un Jordi Pujol amb el català. Ahir va sortir i va dir, sí, el català molt bé, però ara no toca. No sé fer el Pujol, em sap molt greu, però ara no toca. Sabeu Jordi Pujol, que era el Núñez disfressat de Pujol, i el Núñez era Pujol disfressat de Núñez, doncs aquell senyor deia, ara no toca. I aquest ministre finès ha fet un Jordi Pujol, tal qual, finès. Deu poder dir finlandès també, no? Sent Finlàndia, perquè si no es podria dir Fíndia, de finès. Bueno, no sé, que podés per estalviar unes lletres i el que guanyes sense dir-l'an, doncs ho inverteixes tocant-te la pera, jo què sé. Per cert, he sentit el Felipe González i el Guerra, l'Alfonso, el Juan Luis, no, el del café, ojalá llueva café, agua o lo que sea, però que llueva algo. Doncs l'Alfonso i el Felipe dient bajanades. És que aquests exdirigents del PP no hi ha manera d'agafar-los per... Com? Home, però és que no heu sentit el que ha dit, encara, dels patis de l'escola, que tenim vigilants perquè els nens no puguin parlar el castellà al pati. Alfonso Guerra ha dit això. Que no són del PP, del PSOE, Partido Socialista Obrero Espanyol, que eren aquells que anaven amb polo en comptes d'anar amb camisa i tot allò. I aquests han dit això? Rite tu de l'Aznar, si el Guerra i el González. S'han convertit en cunyats de Guerra i González. Ells mateixos són els seus propis cunyats. No em puc creure el que estan dient aquesta gent. Parlant del PP, Partit Populista. Com? Partit Popular. Joder, avui ni una, PP és Partit Popular. Si sortís ara, els nous del Partit Popular, podria ser que es diguessin Partit Influencer. També podria ser que cada vegada és menys popular, i ara ja sigui el PUMP, Partit una mica popular. PUP. Partit una mica popular. PUP. Que bonic. El PUP, que votaràs al PUP. No voteu al PUP,
Santa Creu diu que derrota Eines de País a la Cambra de Comerç de Barcelona, que diu que hi van haver unes votacions per la Cambra de Comerç de Barcelona i que va votar el 2,6% del cens, que per qui no sàpiga el que és un 2,6% del cens, que m'ha semblat que es presentava Joel Joan, que després de Plats Bruts tira amunt i avall, i que per qui no sàpiga el que és la Cambra de Comerç de Barcelona és la Cambra de Comerç de Barcelona. Vale, dit això, els nous graduats en filosofia cada vegada troben més feina. Filosofia. Jo que vaig estudiar econòmiques, jo que vaig anar a econòmica, jo que vaig anar a l'Autònoma per estudiar econòmiques, perquè em deien que tenia moltes sortides, i aquí em veieu, d'autònom, i ara resulta que filosofia sí que té sortides, que és arrel de Merlí. Suposo que deus poder fer de profe de filosofia. No crec que hi hagi una feina de filòsof. No he vist jo LinkedIn, ni Infojobs. Carretillero, elevador, soldador, tornero, tot aquelles... I filòsof. Necessitem filòsof per l'empresa. Que la cosa no acaba de tirar, que la gent no sap trobar el seu nord. Hem provat el coaching, no, necessitem un filòsof. Especialista en Descartes. No, Descartes més per recursos humans quan facin un ERE. Però necessitem Sócrates, Platón, escuela sofista, abstenerse platónicos. Feina de filòsof, m'encanta. La filosofia ho trobo una meravella. I fer de filòsof, tu de què treballes? No filòsof, a la targeta, Enric Bastardes? Filòsof. Demostra'm que ets filòsof. O no. I te'n vas. Quina meravella. Que demà comença la Mercè. És que no soc de Barcelona, és igual, la Mercè és la festa de Catalunya. És Barcelona, és Catalunya. Ha plogut a Barcelona, ha plogut a Catalunya. I a la Mercè, doncs és festa major de tot Catalunya. És que a mi no m'interpel·la, doncs t'aguantes. Tens festa major al teu poble? No, doncs és la teva festa major. A més hi toquen tots. Zoo, Detallets, Muixca, Mickey Mouse, toca tot el món allà. Menys sopa de cabra, sang traït, sau i els pets, la resta estan tots allà ara mateix. Passen. Sí, titular, l'orgasme final de Sex Education. Sex Education, sabeu aquella sèrie que el mateix nom diu que és d'educació sexual, perquè si fos una altra cosa, poder no es diria Sex Education, que perquè encara no li quedi clar, és aquella sèrie on surten molts adolescents i n'hi ha un que em sembla que és hetero, normatiu. Tota la resta, altri, jueguen. Els cabells blancs i les arrugues poden ser un bon negoci. Lo de les arrugues no et dic que no jo, però que es posi de moda ara els cabells blancs, que m'he quedat calb, ja és puta mala llet, també. Tot just un mes després de tenir el seu segon fill, Riot Rose, Rosa la Revoltosa, que bonic que queda en castellà, Rosa la Revoltosa, sembla la segona part de la Dora l'Exploradora. Què collons explorava la Dora? La versió porno de Dora l'Exploradora, què podria ser? Riot Rose, filla de Rihanna i de signe del dòlar, App Rocky. ASAP, as soon as possible, d'aquells correus que reps tu amb l'FYI, l'ASAP i totes aquelles merdes, només perquè contestis al correu. Saps aquella gent que té pressa per tot? Que et diu, contesta'm ja! T'envia un WeTransfer i et diu, envia'm el pressupost ja, que corre molta pressa, i 15 dies després t'arriba la notificació de no s'ha abierto el WeTransfer, la mare que els ha parit aquest. Doncs Rihanna i ASAP Rocky han tingut a Riot Rose, i a més han fet també públic el nom del seu primer fill, que ja té un any i pico i encara no sabíem com es deia, RZA Athelston. No podia dir-se Jordi. M'agradaria veure les contrasenyes de casa seva, com són, que és més difícil en recordar-te dels noms dels teus fills que de les contrasenyes del router. Mare meva! Però què és aquesta merda? Au, vinga, va, Déu Dios.